Catalans i catalanes, siga tothom benvingut a un nou vídeo de YouTube. Full gas. Això guanya campionats. Segon vídeo de la setmana, estem tirant la casa per la finestra i els més reals, us en recordareu d'aquesta persona que estem amb l'Oriol. Va sortir a l'episodi del vlog Alacant i avui estem al Fibramax Mataró. El dijous vau tenir l'entrenament amb en Pau. Seguim aquest cap de setmana per aquí, ja que per temes de feina ens hem desplaçat a aquesta ciutat i aquí estem provant aquest gimnàs que, com haureu vist, molta maquinària penata, molta qualitat, i avui ens hem ajuntat per fer un entrenament de cames. Venim simplement a rebentar-nos una miqueta, a gaudir o a ensenyar una miqueta com es gaudeix aquí a Mataró d'un bon entreno de cames, a patir una miqueta, però bueno, jo què sé, a créixer, no? Aprofitar una miqueta aquest nou entorn. Tot RIR 0, tot el que veureu avui RIR 0. Som-hi. Presin els peus fora del recolzament, Deixar pel truc. Això no toca. Això marca la diferència. Això guanya campionats. Quina punxada històrica. Ja veus que l'energia que tinc ara mateix... Portem ja 1 hora i mitja entrenant, estem pel quart exercici, rull femoral tombat i segona sèrie, que n'hem de fer 3. Jo personalment es porto tot el dia entrenant amunt i avall, ja he fet tot el cardio del dia i encara queda la part principal de l'entrenament. L'Uri també porta un parell de setmanes amb els entrenaments desquadrats. Avui li tocava esquerna i s'ha girat i també està una miqueta, doncs no al seu 100%, però bueno, aquí hem de ser transparents, no cada dia entrenem al 100% ni tan bé com ens agradaria. Hi ha entrenaments que el simple fet de fer-los ja sumen. Aquests dies que són els que més costen són els que després compten el doble i els que marquen la diferència, tio. I això ja estava fet caldo de tot el dia allà treballant. Quan m'he fotut la crema d'arròs abans de venir aquí, he renascut. I a l'entrenament, que ja se m'ha acabat, també ha fet el seu efecte, però no cada dia podem estar al 100%. 1 hora al sábado. Aquest pla per YouTube va perfecte.
Bueno, el rir en el pes mort... Mira, amb el futbol aquí al gimnàs. Sí senyors. Aquí per mirar el Mundial. Que no pugui moure ni volent. Va. Fum-li. Va. Vas bé. Aquí. Apreta. Bé. Va, fot-li. Tota la màquina. Ets un animal. I 2,5 de llast. El tio humil. Extensions de quàdriceps, extensions de genoll, realment són extensions de genoll, on actua el quàdriceps. Provant aquest cinturó, el típic cinturó corretja d'avió. I aquest home acaba de tirar la seva sèrie maxejant-se la màquina amb 2,5 de llast. Qui tingui por a morir que no neixi. Full gas. Això ho diu Ferran Costa, l'entrenador del Sabadell. Hòstia, com crema, Així em vull seure. Donem per finalitzada ja la sessió. Ens tocaria fer hip thrust, que si has arribat fins aquí et mereixes saber què és el pont de gluti en màquina. Entre aquesta màquina, amb respecte a Matrix, està molt mal feta, o sigui, fa mal a l'esquena. Al començar et fa tope molt d'hores, de començar des de baix i ja la primera costa molt treure, és molt estranya. Tancant a les 9, són les 9 menys 10. Recordem que hem començat a 3:45, més o menys. Portem ja 3 hores de sessió. Doncs retallarem la sessió aquí i el següent dia, no és que ens fumem l'exercici, sinó que el següent dia de cames l'haurem de fer així. Som tossuts. Aquí, Sergio, no fallamos. Una reflexió que volia fer també, que durant l'entrenament entre sèries, igual que ens va passar amb el Pau a l'anterior vídeo, que anem parlant, anem fent reflexions que estan molt bé, són molt interessants, però com que no les estic gravant, doncs és contingut que perdem. I abans hem tingut una conversa així molt guai. Què m'has preguntat exactament? T'he preguntat si al tenir clar que tens aquesta data per competir molt marcada, si simplement la teva sensació és que passen els dies i els vas tatxant el calendari desitjant que arribi aquest dia, o si estàs centrat en viure el dia a dia. Això és viure el dia a dia, és gaudir del procés, perquè si estàs obsessionat amb aquella data i cada dia pensant ara queda un dia menys, no estàs gaudint del procés. I el maco d'això és això, és tot el que estàs vivint i el que estàs superant per arribar a aquella data. I és això, arribar a trepitjar aquell escenari pensant en cada dia que has superat, en cada entrenament,
amb ganes o sense ganes, què has fet, menjant el que et tocava, caminant el que et tocava, i tot el que has patit i aguantat per arribar allà. Jo crec que el maco és això, és viure el camí per després mirar en perspectiva tot el que has viscut. I d'això també, aquest any just, el 2026, em vaig comprar una llibreta on primer a la primera pàgina em vaig marcar uns objectius anuals, 5 o 6, on justament un d'aquests objectius era en la mateixa llibreta, tenir-la com a agenda i marcar-me objectius diaris. De la nit del dia anterior o el mateix matí d'aquell dia, marcar-me els objectius de tasques o coses que he de fer. Com per exemple, el dilluns a la nit agafo dimarts, em toca entrenament de traccions, fer 13.000 passos, anar a comprar al supermercat, penjar X vídeo o gravar X vídeo a YouTube i anar-me apuntant així. Fer-se com microobjectius, objectius a curt termini, t'ajuda a no obsessionar-te en aquests objectius a llarg plaç i també pair més fàcilment aquest camí tan dur i tot aquest sacrifici que comporta aquesta preparació per competir en culturisme natural. L'objectiu anual que tenia marcat d'agafar l'hàbit de marcar-me els objectius diaris encara no l'he tatxat, considero que encara em queda un llarg camí perquè és un objectiu anual que em vaig marcar al gener i no el vaig començar ja des de l'1 de gener, he anat fallant, però sí que és cert que ara ja porto un parell de mesos fent-ho diari i estic orgullós, però encara no l'he tatxat, considero que encara, estem a juny, portem mig any, no portem ni mig any, crec, encara queda. Però és una que m'està ajudant molt també això, a portar bé el dia a dia i a no obsessionar-me i no pensar en aquesta data límit. Ha quedat maco, no? Ha quedat bé aquest missatge. Poca cosa més no podem dir, perquè ens queden 10 minuts perquè ens tanquin al gimnàs. Com sempre, recolza està mal dit, dona suport a aquest contingut si t'ha agradat, deixa un m'agrada, comentaris per saber què has fet el teu dia d'avui, així sabré que estàs escoltant aquesta part del vídeo. Comparteix-lo amb els teus amics perquè descobreixin i coneguin també aquest tipus de contingut que aporta molt valor a la comunitat catalana i res, ja ens veiem a la propera. Vagi bé.